el Consell Local de Joventut us animem a venir al concert que organitzarem divendres 28 de juny a la plaça del Teatre Jardí. Amb el Consell Local fem, és el segon any que fem la Revetlla, l'any passat va ser de Sant Joan, però la idea era fer-ho per Sant Pere. Llavors, bueno, el Consell Local és una eina del jovent per fer més força conjuntament i poder tirar projectes endavant. Començarà a les 11 amb Inaudito i a quarts d'una tindrem Every Night. I ja després, doncs, fins a les 2, 2 i quart, que durarà tot plegat.